Avui recordem 4 artistes catalans nascuts un 9 d'agost. Antoni Casanova i Estorach. 1847, Tortosa. Pintor que va desenvolupar una brillant carrera artística a París. Va destacar per les seves composicions històriques i de gènere, que li van donar un gran prestigi internacional. Ramon Pichot i Gironès. 1871, Barcelona. Pintor que va unir els ambients artístics de Barcelona i París. La seva obra, influïda per l'impressionisme i el modernisme, destaca pels paisatges, les escenes populars i els temes gitanos. Àngel Oliveres i Guart. 1900, Barcelona. Pintor paisatgista reconegut pels seus jardins i paisatges. La seva obra va obtenir projecció internacional gràcies a la seva sensibilitat per la llum i la natura. Manuel Amat i Rosés. 1909, Vilanova i la Geltrú. Pintor especialitzat en petits paisatges a l'oli. Va representar amb delicadesa indrets com Sitges, Montserrat i diversos paisatges de la costa catalana.